Esta campanya, que es diu Més sostenible, més Sant Joan, és una campanya especialment de conscienciació mediambiental, però també és una campanya que té molt en compte com a objectiu que totes les accions i les activitats que se programen vagin dirigides a demostrar que té una incidència real en la vida de les persones i també en l'economia familiar i en la qualitat de vida de tots els santjoaners i santjoaneres. Sant Joan per a nosaltres és qualitat de vida, és benestar i per tant fer més sostenible este municipi és aprofundir en la millora de la qualitat de vida, en la millora del benestar i per això també és aprofundir en el que significa Sant Joan. Per tant, fer d'este municipi un municipi més sostenible és fer més Sant Joan. Des de la signatura del Pacte d'Alcaldes en 2010, l'Ajuntament de Sant Joan se va comprometre a la reducció de les emissions de CO2 i, per tant, a lluitar contra el canvi climàtic. Volem posar en valor la importància de complir amb aquest compromís, amb aquesta responsabilitat social i mediambiental de l'Ajuntament i per aquest motiu hem posat en marxa aquesta campanya.